Avui per aquesta hamburguesa d'Ibèrics, tan condimentada i ben feta, el que hem triat per acompanyar-la ha estat un Rioja. Un Rioja que a diferència, o la principal diferència que pot tenir respecte als més clàssics és que té aquest punt més afruitat i on la fusta no és tan persistent. Això és el que podem anomenar els Riojas més moderns. I en concret el que hem triat ha estat l'Hacienda López de Haro, que és el vinet que podeu veure aquí, un criança del 2009 amb aquest caire més modern, que també una miqueta el que podem veure és que l'etiqueta també ens porta aquest aspecte més vintage entre antic i modern. Per què hem triat aquest vi? Doncs bé, bàsicament pel fet que hem comentat abans que és un Rioja modern. Per què diem que és modern? Doncs bé, perquè el pas en fusta d'aquest vi és molt diferent a la majoria dels Riojas clàssics. Porta 18 mesos de fusta, però en comptes de fer-ho amb botes de roure de primer any, són botes de segon i tercer any, amb el que la fusta que ens aporta aquest tipus de barrica és molt lleuger. Això ens aporta uns aromes a fusta i torrats molt lleugers, molt sutils, i el que ens permet és acabar d'arrodonir el vi i despertar aquesta fruita vermella que porta, en aquest cas, l'Hacienda López de Haro. Doncs bé, també comentar-vos que aquest és un vi que nosaltres recomanem molt per tota aquella gent que ens ve a vegades i ens comenta: escolta'm, és que jo no soc molt de vins negres, a mi el vi negre és molt fort. Doncs mireu, aquest jo sincerament recomano que el tasteu perquè és un vi que a copes soles funciona de meravella. No es fa gens pesat, és molt lleuger i, en sèrio, amb aquests aromes de fruita vermella molt sutils i la fusta també amb aquest toc per sobre, notareu que fareu el primer glop i ja ràpidament us en demanarà el següent. És un vi que paral·lelament el senyor Robert Parker, aquest senyor que puntua els vins d'arreu del món, l'ha valorat amb 91 punts Parker, amb el que és una qualificació prou rellevant, i a més la gran particularitat és que té un preu molt ajustat, una relació qualitat-preu espectacular. Estem parlant d'un vi sobre els 6 euros i per aquest motiu nosaltres l'hem seleccionat com a vi de la quinzena d'aquí a casa. Aquí el que intentem amb aquests vins és trobar aquests caldos amb una relació qualitat-preu molt bona i que creiem que ja siguin perquè són desconeguts o perquè venen de molt lluny o de bodegues molt petites, no són molt coneguts entre nosaltres. Aquí el que us donem és una miqueta l'oportunitat que podeu venir a casa, els podeu tastar de franc i si us agrada podeu aprofitar uns descomptes que ja són considerables i durant un període de 15 dies. És una oportunitat que us oferim perquè vingueu, tasteu aquests vinets que realment intentem que siguin molt correctes i si us interessa aprofitar aquestes promocions que són força interessants i que a més us permetran sortir d'aquells típics vins que sempre prenem com a valor segur i que d'aquesta manera podeu arriscar una mica o sorprendre una mica en els sopars, diners que feu a casa amb amics, família, amb el que sigui. Bé, esperem que aquest vi agradi a tots els telespectadors i, com sempre, sabeu que ens podeu trobar a les xarxes socials, tant a Facebook com a Twitter, per qualsevol tipus de pregunta que tingueu. I, com sempre, també tots els televidents de Cuina de Prop tindran un descompte d'un 2% en tots els productes que han anat sortint al llarg de tots els programes. Espero que us hagi agradat i salut!